Lluís Valls, del Partit Socialista de Catalunya, serà el nou alcalde de Gelida. Aquest és el resultat de les eleccions municipals d'ahir diumenge a Gelida, en el que van participar 3.404 persones, que representa el 59,16% del cens electoral. Els resultats de les eleccions municipals a Gelida van ser els següents. PSC, 1.780 vots, que representa el 52,78%. Esquerra Republicana, 460 vots, el 13,64%. Gelida per la República, 437 vots, que representa el 12,95%. La CUP, 331 vots, que representa el 9,81%. Junts, 193 vots, un 5,72%. I Comuns, 124 vots, el 3,67%. Si ho traslladem a regidors, PSC 8 amb una majoria absoluta, Esquerra Republicana 2, Gelida per la República 2 i la CUP un regidor. Junts i Comuns quedarien fora del consistori. Per tant, el nou ple de l'Ajuntament estarà format pels 8 regidors socialistes, Lluís Valls, Mari Rigau, Marc Montleón, Marc Rodríguez, Mireia Alasà, José Luis Maza, Sergio Sarmiento i Mariluz López. Els dos d'Esquerra, Lluís Allop i Marga Bertran, els dos de Gelida per la República, Montse Rovira i Laura Manzano, i el regidor de la CUP, Quim Navales. Tot seguit sentim les valoracions que els diferents caps de llista van fer dels resultats. La gent ha parlat a través del vot i ha expressat doncs, un resultat que ens dona una majoria prou important, de 8 de 13, i per tant molt satisfets. Satisfets per la feina que ha fet tot un equip, els de la llista i moltes altres persones que al darrere, i per tant vol dir que la gent ha entès el missatge, ha entès també la feina que han fet de l'oposició, i a més han presentat una llista, jo penso que molt bona com sempre, però els resultats són... La gent ha parlat, a partir d'aquí doncs ja que cadascú faci la lectura que vulgui. Primer de tot, i ho he fet personalment, felicitar evidentment a Lluís Valls com a força guanyadora i encoratjar-lo a treballar molt per Gelida per fer aquest poble que necessitem totes i tots. I en segon lloc és evident que els gelidencs i les gelidenques no han tingut en compte o no han valorat la feina que s'ha fet des del govern, i això és evident, i intentar explicar qualsevol altra cosa no té sentit. Doncs a partir d'això, nosaltres evidentment farem les valoracions, pensarem exactament què ha fallat, què no ha fallat, farem una anàlisi més acurada, però el que sí que vull fer també és donar les gràcies a aquells gelidencs que ens han fet confiança, que han continuat donant-nos suport, i assegurar-los que nosaltres seguirem treballant per Gelida exactament igual que ho hem fet aquests 4 anys de govern, i a més que es veuran molts dels fruits d'aquests 4 anys en el proper mandat, i per tant estem contents d'haver assentat moltes bases. Bé, nosaltres com a Gelida per la República doncs estem molt satisfets, com no podria ser d'una altra manera, perquè hem doblat doncs amb regidors, i això per nosaltres era un gran repte. Crec que doncs aquests 4 anys hem fet una bona feina i així ens ho ha agraït la gent. Agrair doncs aquesta confiança que ens fan. I bé, també donar l'enhorabona doncs al Partit dels Socialistes, doncs que han sigut els guanyadors de la nit. I bé, també una mica de tristor perquè els vots independentistes doncs no hem sumat prou doncs per poder doncs continuar treballant per Gelida. A veure, la valoració dels resultats electorals és dolenta a nivell general, doncs perquè es preveu una legislatura doncs que el PSC pot fer el que vulgui sense haver de consensuar acords per absolutament res. És carta blanca. 1.780 persones li han perdonat tots els assumptes de corrupció que s'han destapat al llarg d'aquesta legislatura. És una llàstima que Esquerra i Gelida per la República i els Comuns no hagin volgut aprofundir més en tot això, amb aquella moció que vam presentar a l'inici de la legislatura per tenir un ajuntament doncs completament net i començar una nova etapa. I no els hi ha sortit l'estratègia electoral doncs de treure-ho ara l'última setmana. És una llàstima perquè, vulguis o no, doncs en aquest país, en aquest poble, els temes de corrupció i de males praxis doncs no treuen vots, doncs al contrari. I bueno, una mica doncs tot l'electorat socialista doncs ha sortit en massa a votar. I pel que fa a nosaltres, el que és la CUP, hem tret, crec que, no sé si 98 o 100 vots més
amb menys participació. Per tant, la gent també ens ha valorat la tasca que hem fet al llarg d'aquests 4 anys. Hi ha hagut un moment que ens hem quedat amb el Cuquet, que ens donàveu 2 regidors, i hem estat allà doncs, pensant que potser podíem donar aquest salt de qualitat, perquè si amb una regidora hem arribat a tot el que hem arribat, hem presentat més de 35 mocions, hem intentat fer una Gelida més social i més de la gent, doncs amb 2 regidores hagués sigut doncs estupendo. La veritat és que no és així, només tenim un regidor, seguiré al front doncs, de la candidatura d'Unitat Popular, però es preveu una legislatura complicada. Bueno, no n'esperàvem en ningú, això, però bueno. Ara queda molt treball per fer, tenim de fer un nou projecte i tot això, però bueno, treballem amb força. Per cert, hem de dir que hem deixat molta feina a Lleixa, molt, com a la biblioteca, la caldera de biomassa que donen a calefacció al Latja, a la Culell i al poliesportiu. Sap, tota aquesta feina ja se l'han trobat feta i, bueno, que es recordi que l'hem fet aquest partit. No ell que ho estrenarà, però ell no ha tramitat res. Però, bueno, farem el que puguem. En 4 anys en tornem a veure amb un nou projecte, treballant amb molta força i intentarem recuperar la confiança dels votants. Per altra banda, la jornada va transcorrer amb total normalitat, sense cap incidència destacada. Les portes dels 2 col·legis electorals obrien puntuals a les 9 del matí i van poder exercir el seu dret a vot fins a les 8 del vespre. Pel que fa a la participació, van participar 3.404 persones, que representa el 59,16% del cens electoral. Aquestes dades, si les comparem amb les del 2019, estan 9 punts per sota, però en canvi, si les comparem amb les dades del 2015, només estan a 1 punt per sota. La constitució del nou Ajuntament serà el dissabte 17 de juny i es podrà seguir en directe a través del canal de YouTube de l'Ajuntament de Gelida i també a través de Ràdio Gelida.